Clar, ara ja sí, es veu que el bon temps ha arribat per quedar-se. Ara ja sí. Sí, definitiu, ja. És el moment, sembla que sí, segons el Sergi Lores, el nostre estimat meteoròleg. El Marco, però, s'atabala amb aquestes coses, igual que l'Àlex. I per això li ha demanat ajuda a l'organitzadora professional, la Clara Massons, atentes i atents als trucs que li ha ensenyat el Marco. A veure... Clara, benvinguda a casa. Jo estic desesperat. Som al maig i no tinc el canvi d'armari fet encara. Jo ara t'ajudaré i ho solucionarem tot. Respira, Clara? 3, A veure. 2, 1... Gerard, que està superbé. El primer que farem és treure la roba d'hivern i després la roba d'estiu. La col·locarem si és que no s'ha de rentar o planxar abans. Podem posar musiqueta... Jo poso música normalment per fer aquestes coses. Silenci. No, silenci perquè equilibra. Vés a l'altra habitació a penjar-ho. Sí. A penjar. I tornes aquí que et donaré més roba, Marco? Val. Penjadors, tots iguals, d'acord? Això dona molta sensació d'ordre. De fosc a més claret, amb la mateixa distància entre ells. Pantalons, Vinga, d'allí. ves-me passant, som-hi. Blanquets. Aquests, una mica així de vestir. Mai se sap quan un pot tenir una cita. Aprofitem a fer neteja de cinturons. A veure, això d'aquí també ho deixarem una miqueta més visual. I ja queda una mica millor, ja queda més relaxant. Sí. Això ja estaria. Ara farien els calaixos. Mira, aquí... Clara, és impossible. Vale, Marc, hem buidat el calaix. Aleshores, jo vull ensenyar com es plega. T'explico com ho faig jo, No cal que m'ho expliquis. T'explico jo, ja ho he vist, com ho fas tu. La posem cara amunt, d'acord? Imaginem dues línies aquí i pleguem. Oh, quin gust. Deixo dos ditets aquí i faig així, i la tinc aquí. Així. La línia imaginària, molt bé. Això va per aquí, senyor meu. I ara, així... Espera, tornem-hi, refresquem. Segon intent. Li anem fent un massatge a la roba, d'agraïment. L'hem de cuidar. Aquesta samarreta ha viscut moltes coses. Oh! Calçotets, Brutal. els mitjons, amb una capsa com aquesta, una capsa més maca. I aquí tens els pijames, també. Si vols ampliar la col·lecció de pijama, també pots. Aquí tens les samarretes endreçades per colors. I aquí, aquestes samarretes que són importants. Havies tingut mai algun client amb més samarretes del Barça que samarretes normals? No. Ningú et supera. Clara, això és un espectacle. Tinc la cuina una mica desendreçada. Podem anar cap a la cuina? Ens agrada l'habitació del Marco. Que bé, Estan estudiant. Ens agrada després del pas de la Clara Massons. Clara, bona tarda. Ha fet molta neteja, ha fet una mica de... Gràcies, Clara. Molt bé. Estic encantada, ho vaig fer molt bé. Però posa-li nota al Marco, a veure, posa-li nota. La d'abans o la després? L'armari del Marco. Un 10, un 10. Que bé 10 sap quedar. professional, Bé sap La quedar. vaig convidar a un cafè allà a casa, la vaig tractar bé a casa. La té comprada, la té comprada. Quina cosa et va patar més al cap de dir que bo, això? Plegar, jo no tenia ni idea de plegar d'aquesta manera. samarretes i això, no? Sí. Després cinturons trencats que vam veure allà. I mitjons, un mitjons per aquí d'altres colors. Sí, ordenar per colors mai a la vida. El tema dels mitjons, que mai trobes l'altre. I dius, per què, si els he posat junts a la rentadora? Ha portat mitjons avui, Sí, hi ha un truc, també. Ah, sí? Sí, hi ha truc. Quines ganes de saber-ho. El dic ara ja. Digue'l. A veure, els mitjons a vegades els guardem com a part per quan trobem l'altre i juntar-los, no. El mitjó ha d'anar on viu. O sigui, encara que només en trobis un, deixa'l on tocaria. I allà espera la tornada de la seva parella. Ostres. I ja està. I no ho deixem en un lloc a part i no sé què, i ara el cossi de la bugada i tal. No. A casa. L'espera a casa. I després, escolta, si al cap d'un temps ja no torna... És una bona metàfora de l'amor, eh? Sí, exacte. Si no torna... Jo vull saber aquí si heu fet el canvi d'armari o no. Evelyn, tu que tens canalla, per exemple. No, jo ho tinc tot exposat. Quina sort. Això vol dir que No, el que passa que tinc poca roba. Que per mi és un truc, o sigui, ho tinc tot exposat. També t'haig de dir que tinc el fons dels prestatges, és on tinc la roba de l'hort, diguéssim, aquelles que tenen els pantalons foradats tot allò al darrere, i així omplo el fons. Per anar a l'hort. Però sí, és molt important poder veure tota la roba que tens, perquè si no, a vegades se t'oblida el que tens, compres de més... Això és veritat, Per tant, doncs, tenir-ho tot a la vista està bé. I jo funciono molt per capes, o sigui que inclús a l'hivern continuo portant samarretes de tirants, de màniga curta, perquè les porto sota els jerseis gruixuts. Sí. Llavors no acabo de fer mai el canvi. I la il·lusió que fa quan treus la roba d'estiu i ara i de sota dic, oh,
això no me'n recordava, que xulo. Jo poso en bosses... A veure, aquí... També et pot passar una cosa Els que tenim contrària, pisos petits patim com a condenades i... No sé si és el vostre cas o no. Ho és. Però, Clara, o sigui, jo em passo dies fent el canvi d'armari, no ho puc fer d'un cop, perquè tinc sota el llit. Dic allò, el canapé, el canapé... Una acumulació de pols allà... No, perdona, jo faig un tetris allí amb caixes i bosses d'aquestes amb la cremallera. Però que has de fer un tetris. I després em recorda tant, espera't, aquesta bossa era de la roba d'esquiar, no la de no sé què. Aquí els tratges de casaments o d'arreglar. Marco, les samarretes del Barça, que tenia 300... Sí, fonamental. Clar, és que a nosaltres ens ha passat també. Després, quan ja marxo de casa del Marco satisfeta i tal, dic, oh, els pantalons curts d'aquest home. O és molt elegant i va sempre en pantaló llarg. No els vam treure, no els vam treure. No, tinc... Què passa això? Pel que tu has dit, queden a part, després això ja no tenies lloc, ho vas guardar a part, però no passa res, perquè com que van fer tant lloc els calaixos, en qualsevol moment ho col·loques. No, si estan buits, si pijames no tinc. Clar, jo m'anava adonant, dic, si no tinc roba. Jo crec que desar un armari d'un home és molt més fàcil que el d'una dona. No sé si esteu d'acord, Clara. Per què? La diversitat et diré per què. No, un moment. Si ets Marco, que tenia un pijama perquè dorm en pilotes, doncs sí, però jo, per exemple, que soc molt presumit, és que tinc 300 camises. Però són camises... Cada vegada he de fer el canvi d'armari per dies. No t'explico per què. Per la diversitat de peces. Perquè les dones tenim des d'una coseta així de tirantets com aquesta, petiteta, fins a coses de tirants, de màniga llarga, de màniga curta, vestits llargs, vestits curts, jaquetes curtes, llargues... O sigui, això fa que sigui més difícil, sí o no, Clara? Sí, és veritat, però s'ha d'aplicar el mateix criteri per tot, diguéssim. Quan tens clar com ha d'anar i quin criteri apliques és molt fàcil. El més difícil d'un armari són les excuses. O sigui, l'home o la dona, és igual. No, això ho guardo perquè quan jo m'aprimi, això perquè vull anar a entrenar... Ja, però quanta roba tens? Tens més per entrenar que... Jo roba per l'hort, en tinc. Clar, per l'hort... En tinc. Clar. I després un altre tema que m'he fixat, que a la meva vida professional he entrat a algunes cases de gent, he trobat a la tauleta de nit, als calaixos, la roba íntima. Sí, això s'estila molt, s'estila molt. Jo, Clara, jo ho tenia, no? En uns calaixos d'oficina tenia els mitjons i em va dir, aquí no, els hem de posar... En els calçotets. Perdona, jo ho tinc a la tauleta de nit, la roba interior, clar. Però per què a la tauleta? Perquè és molt davant. No, però no és allà. On va això? Perquè ho tinc molt a mà. A la tauleta de nit val coses, un llibre... Un calaix. Els teus objectes sexuals... És el que anava a dir, la joguina sexual... Clar, a les meves clientes obrim, allà hi ha sinceritat total. La joguina sexual, ben posadetes en fila, tot en paral·lel, clar. Quin problema tens que tinguem allí les calcetes i coses? Ho tinc a mà. Perquè se suposa que la roba va a l'armari, no? Hi ha una justificació, sí. Sí, exacte. Jo crec que és òptim posar-ho tot junt. O sigui, categoria roba, tot aquí. Exacte. I aleshores, una altra categoria, tauleta de nit, doncs el carregador, aquestes coses, els mocadors, el tal, potser la tauleta de nit. Però si tot és pràctic, cadascú ha de fer el que li resulta pràctic. Però sí que és veritat que com a coherència és tota la roba aquí i no a més llocs, no? Perquè després, quan hem de buscar alguna cosa, dius, a veure, a quants punts de la casa puc buscar roba? Aquí. I el que no és aquí, no hi és. Doncs jo tinc el primer calaixet calcetes i el segon els mitjonets. Doncs fantàstic. Jo tinc molt d'antes, això. A mi el que em passa és que... A mi el que em passa és que jo ara estic en el període de felicitat, que és quan he fet el canvi d'armari, he aprofitat per ordenar, per netejar, tinc l'armari, que és gloriós, cada matí m'aixeco i dic, quina meravella, però a poc, durant la setmana sé que el que em ve és que s'anirà descontrolant l'armari i arriba un moment, com dèiem en l'Evelyn, que acabes tancant els calaixos, empantant amb el cos. Aquest punt és molt important perquè quan comences ja a dir que hi ha coses que les has de directament ja llançar, jo els hi dono als meus amics. Amics que... sempre, donar la roba sempre. La Clara ja ho dic, la primera cosa és no acumular roba que no t'has posat, és a dir, el consell de l'Evelyn, tenir poca roba. La roba que no t'has posat, quant de temps? Perquè a vegades diuen, si una peça no te l'has posat durant més de 2 o 3 anys... No, això tu vas a Google i et tornes boig. Si et va bé, si no t'has posat, si no sé què... Jo, el meu criteri, el que jo penso és el que t'ultra encanta, t'afavoreix i vas còmode. Ja està. No hi ha tantes coses que ultra encantin, eh? Exacte. I és la clau del no acumular. Una altra cosa, fer el canvi d'armari en silenci, sense música. Jo sempre poso música, em va dir que no. No. Per què? S'ha de fer com... Per què això? El silenci equilibra. No tenim la ment molt clara. També equilibra, has dit, els colors, eh? Endreçar per colors. Perquè què ens aporta?
Doncs molt d'ordre visual, ens dona harmonia, i aleshores és molt més fàcil escollir què ens hem de posar. És que tu pensa que l'armari és el primer que obrim al matí i l'últim que veiem abans d'anar a dormir. Si tenim un caos allà apretat, és la primera sensació del dia i l'últim abans de descansar. I després un altre tema. Si la gent s'ho pot permetre, el no llançar roba, perquè la meva mare té la filosofia de dir tot el que ha passat tornarà de moda. I ma mare té a casa 3 armaris gegants. Que no torna igual. Ha agafat ja el meu, de l'època que jo vivia amb ella. Doncs ja ha agafat el meu armari. Que la roba del petit. Exacte. Llavors, la història és... Hem de llançar la roba o hem de mantenir perquè tot torna? A veure, que cadascú faci, si ella li dona més confort tenir tota la roba i tenir, per exemple, el teu buit, diguéssim, tu al marxar de casa vas deixar un buit. Sí. En molts sentits. Aleshores, la teva mare, metafòricament, l'omple, i la teva mare dirà, que negre! Sí, l'omple d'aquesta manera. I si tu li treus, li fas un estrès. Però si ella no li molesta i ella ho té allà, que estigui tranquil·la amb això. Si tu vols ser una mica més pràctic mínim amb les criatures, no? Que jo també tinc fills, escolta, com menys coses tingui millor, perquè si no m'atabalo. Anem a fer una prova? Rocco, et veig molt interessat. Sí, perquè... Crec que anem amb la Clara a fer una classe pràctica. Pràctica? Sí, perquè me'n vaig de vacances i haig de fer la maleta, també. Per plegar la roba. I haig de fer la maleta, també. Doncs ho farem així, molt bé. M'haig d'aixecar? Sí, t'has d'aixecar. Has d'anar cap allà. Més vinc. A veure. Nosaltres mirem, des d'aquí. Aquí tenim una sèrie de roba, però el que intentarem plegar bé és això que tenim per aquí, que tenim samarretes, no? Jo em poso mig, va. Anem a treure-les, anem a desfer-les. A veure, home, el Rocco jo no sé si ho fa... Jo tinc a casa, t'explico com ho tinc. Jo a casa ho tinc. Samarreta, calçotet, mitjons, què voleu? Jo ho tinc així a casa. No diríem res, anem a veure com ho fa el Rocco. Desplega-la i ara digues com la doblegues a casa. Jo a casa faig així. Tinc una mania també, perquè jo vaig treballar molts anys, molts anys no, perdona, 6 mesos al Zara. Perquè... Però fa molts anys, això. Fa molts anys, això. Fa 2 anys, fa 2 anys. De fet, la primera botiga del Zara, que era a Corunya, jo vaig començar allà. Llavors... Que res, fa 4 dies, fa 4 dies. Fa 4 dies. Total, que vaig aprendre això. I llavors, una mania que tinc, que és fer això. Com si a casa fos una botiga. Què fa? Que la mossegues? I a la botiga feia així i la responsable em deia Rocco, no mosseguis la roba, que això s'ha de vendre. Doncs tenia la mania. Què diu? Feia així... És capaç, És capaç. Feia així i mossegava. A veure, això és una manera de plegar de botiga, no? De botiga. Però a casa això va bé o no? A veure, jo com a professional no li puc xupar la roba al client perquè no em tornarà a trucar. No, això ja ens imaginàvem, que això no. Jo no li he xupat al Marc els calçotets, us asseguro. Però llavors, jo no tinc una taula com aquesta per doblegar la roba i posar-la a l'armari com al llit, a sobre el llit, per exemple. Jo miro, agafo això, faig així... Val, ja ens ha quedat... A veure, hi ha això, hi ha qui fa la bola. Jo què faig? Us ensenyo. Després aviso que un cop ho proveu ja no tornareu enrere, perquè us tornareu... Serà un vici. M'encanta, però necessites taula, Sí, necessites taula o pots de planxar o llit. també serveix. O llit, un llit alt. El llit quan està fet. Si no està fet, no va bé. Vinga, va. Com sigui. A veure, la samarreta, això està al natural, ja podeu veure, està arrugada, és igual. Cara amunt. Cara amunt. Primera diferència, sempre. Sempre. Bé, només hi ha una excepció que t'explico. T'explico ja. Si té el Pluto, la Frozen o el que sigui, la podem fer al revés per veure-ho, perquè si no veiem totes les samarretes iguals blanques i no sabem quina és la que... La que té un dibuix al pit. Exacte. Imaginem 2 línies aquí, que surten del coll. Sí. Plego i recullo la manigueta. Sí. Molt bé. I aquí no va aquí, no va al centre, va a buscar l'altre cantó. Sí, tanca, recullo la manigueta, busco el rectangle, exacte. I aleshores els 2 ditets que he ensenyat els deixo aquí i faig així i així. Ja, però és que... Un paquet. Un paquetet. Però tu, això són el cas que tinguis calaixos. Però en cas que tinguis calaixos. Jo tinc armaris amb plafons... Super. Molt bé. El mateix que el meu fill. És el mateix cas. Agafes un d'aquests. Si tenim aquell prestatge, que és així, no? Sí, que tens un grapat aquí amb un grapat de samarretes. També serviria perquè pots fer fileres, pots anar posant... Clar, en tens d'aquests i tu ho veus perquè les tens posadetes aquí per tonalitats. No és el meu cas. O més baixes, la pots agafar més baixa, com una safateta, però que et quedi... I si no, posa-les així. El que passa que quan tenen pes, és quan s'arruguen. I després veus també quan n'apiles unes quantes fan com una cara trista. Jo les tinc així totes. Vull dir que això és antiarrugues, també, no? Sí, això és antiarrugues. No es planxa sol, tampoc miracles, però és antiarrugues. I és ideal també per posar a la maleta de viatge. I és que t'estalvia un munt d'espai. Quan tu treus aquella samarreta que la tens amb una pila així de samarreta, les marques del doblet, claríssim. Treus-la de sota, les altres com desfan. Tenim aquí una altra samarreta. Llavors, l'altra opció... Així.
Val. Sí, exacte. Aleshores, si fem la de tirants, serà exactament el mateix. Si fem màniga llarga, perdó, permís, el mateix. Aleshores, ara aquí es veu una mica marcat, però nosaltres ho planxem una mica. No sé, crec que heu vist, la pantalla s'ha anat a negre, no sou vosaltres, som nosaltres, no patiu. No és el vostre televisor, està bé. Hem anat a negre? Sí. Ha hagut una apagada general. No, coses res, ha sigut intermitent només. Una apagada al país, s'ha tornat... I dels mitjons, quin truc hi havia, hem dit? A veure, el mitjó, per favor, Catalunya, el mitjó. Bueno, jo el faig així, jo te'l faig així, mira. És bo fer això, Clara, això s'ha de fer o no s'ha de fer? A veure, quan experimentes l'altre... Jo ho faig així? Ja no... D'acord, el sushi. Ai, el sushi. Mira que petitó. Però el sushi vomitat. No, a veure... No tampoc, aquest? No, aquest no el mossego. No compro. No el mossego. No compro. Jo què faig? Així... Per què no el compra? No compro perquè no em dóna pau. No em dóna pau. Jo soc una persona molt sensible i m'estimulo amb coses molt fàcilment. Ja, perquè és un tema zen teu personal. I per garantia professional, clar. Jo no puc venir a casa teva que t'ho deixi mitges. Que et deixi les patates aquestes. Llavors, què has fet aquí, Clara? Tu què? Aleshores, jo què faig aquí? Mira, veus, el poso així i aleshores posaria en un classificador tots juntets i per tant, això no, això d'agafar la goma, fer-li mitja volta... Però és que la goma també pateix. Qui li agradi que ho faci, però és posar un sobre l'altre, faig així, plego, i els que són petitets, que són de turmell, també igual. I aleshores els posaré així per colors. Ocupa molt menys espai. Això és veritat. I no estan apilats uns sobre els altres. Jo tinc dos calaixos, un per mitjons d'esport i un altre per mitjons de carrer. Super, classificats, molt bé. Sí, molt bé. No hi ha més temps per preguntes. No hi ha respostes. Anirem a casa teva i veurem si has après alguna cosa. Doncs veniu quan vulgueu, sou benvinguts. Anem a resoldre el joc de l'altaveu? Doncs vinga. No sé, Clara, si l'has pogut veure... Clara, si ens vols donar alguna pista, si tens idea de quin poble o ciutat de Catalunya s'amaga aquí al darrere... Què és això? L'altre dia us vaig veure en directe i estava jugant a casa. Això és com... Jo crec que potser... Sí, a veure, apunta. Jo crec que... Això què és? Una torre, un fanal, Potser m'equivoco, però ho intentaré. Un far... És un far. És un far. No, home, no, això no és un far. Núvol alt, el núvol. Jo tinc una teoria. Quina era la pregunta? O sigui, aquí hi ha núvols, està el cel, no? Jo me la jugaré, potser m'equivoco, però potser... Sí, és... Aquí, a veure, què podria ser? Dóna'ns una pista, Àlex. Tinc una opció. Això què és? Com una torre? És una torre. És torre. És una torre molt gran. Baró. No, és una torre molt gran. I el baró. Ho puc dir la meva? Digue-ho. Torre Grossa, he dit jo. Torre Grossa? Perquè és una torre molt grossa. És veritat. Font coberta, però no és una Però no font. és una font. La torre de Claramunt. Això no Era més bona la meva. Mira, tenia més La torre de Claramunt, a la Noia. Doncs escolteu, ho ha encertat la Sílvia Oroz de Vilaseca, la Rosa Cloet de Barcelona i la Espe Sílvia de Sant Vicenç de Castellet. Sou brillants. Excelsos. Bon cap de setmana a tothom. Que vagi molt bé, que descanseu, que gaudiu del futbol i del que sigui, de la vida, i tornem dilluns aquí a l'Altaveu. Ara males llengües. Ara males llengües, sí. Sí, senyor.